Què tal, com estan? La plataforma ciutadana Som lo que sembrem acaba de presentar al president del Parlament, Ernest Benach, un conjunt de firmes per reclamar que Catalunya sigui declarada lliure de transgènics. La plataforma, que està composada per una 80ena d'entitats i 1 miler de persones en total, va començar la campanya de recollida de firmes fa 4 mesos. La intenció és que ara la Cambra Catalana discuteixi la iniciativa legislativa popular, una llei al primer pas, sobrepassar les 50.000 firmes necessàries. Aquest pas ja s'ha complert. Ens acompanya al plató del 324 un dels portaveus d'aquesta plataforma, Josep Pàmies, benvingut. Hola, què tal? Els objectius ja s'han complert, per tant, pel que fa al nombre de suports, perquè en principi us havíeu marcat molts més. Molts més. Creiem que hauria sigut més fàcil, però ha sigut molt gratificant perquè n'hem après tots plegats. Hem tingut de fer un esforç terrible, aquestes 1.000 persones, per arribar a moltíssima gent a explicar-los el que és un transgènic. Tampoc no volíem que ens firmessin de qualsevol manera, sinó que sapigués la gent el que és un transgènic i quines conseqüències pot prendre'l dintre de la nostra alimentació. Això ens ha portat a fer uns 500 actes aproximadament a tot Catalunya. No crec que hi hagi cap partit que els faci en cap campanya electoral ni durant un any, i a connectar amb moltíssima gent i explicant-los i tots els dubtes. Per tant, a nosaltres això ha sigut gratificant, pensàvem molts més, però clar, la gent dubta de si pot servir per això, per allò. Hi ha una campanya tan forta de que la millor pot acabar amb la fam del món, que la millor d'aquí pot sortir medicaments meravellosos, i clar, aquests dubtes hi són, i la gent vol informació, per això que ha costat, cada firma ha costat el seu. Sempre hi ha molta gent que ja d'entrada ja tenen informació i firmen ràpidament, però altres els has de guanyar un a un. Ara en parlem d'aquests detalls perquè d'alguna manera també aquesta entrevista serveixi com un acte més, com l'acte final pràcticament, però dèiem que el mínim per presentar aquesta iniciativa legislativa popular són 50.000 firmes. Estem parlant que s'han presentat ja al Parlament més o menys el doble. Això acaba aquí? El Parlament ens ha donat 15 dies de pròrroga perquè 1.000 persones arreplegant firmes i batallant el dia a dia, amb algunes fires que queden de primers d'agost, encara per acabar d'aprofitar. El 15 d'agost serà l'entrega última. El que passa és que el Parlament comença vacances, lògicament visualitzar l'entrega s'havia de fer en aquests moments que encara estan el Parlament en ple. I es va pactar aquesta data amb el president del Parlament del dia 30. El que passa és que el que sí que no es parla d'alguna manera és quan es portarà això a la cambra. Serà una cosa immediata, just quan comenci el curs, o hem d'esperar potser a mitjans del curs parlamentari que ve? Quan comença el curs, o a mig setembre, final de setembre, la cambra, la mesa, discutirà si és prioritària o no aquesta llei, si ha de passar al davant d'unes altres o no, depèn de les lleis que hi hagi en aquests moments en cartera, fixarà una data, pot ser 2 o 3 mesos per la discussió al Parlament, en ple, on un membre de la plataforma podrà discutir allí al plenari, podrà presentar la llei i el Parlament haurà de decidir si l'accepta a tràmit, si passi a comissió i en ponència per a ser esmenada o aprovada en la seva totalitat. Podem estar parlant d'octubre, novembre, desembre, cap a mig desembre, mig gener, la possibilitat de que puguem defensar-la al Parlament. Parlava abans de la gent que ha assistit a aquesta multitud d'actes que hi ha hagut. Em deia quants d'actes hi ha hagut en total? 500 actes. 500, Déu-n'hi-do. I els polítics estan prou... A nivell local, a nivell de baix, sí. Pràcticament tots els partits polítics estan amb aquesta onda, d'aquí que molts ajuntaments de Convergència, d'Esquerra Republicana, socialistes, on hi ha iniciativa, estan prenent iniciatives de declarar municipis lliures de transgènics, i n'hi ha prop de 40, 2 consells comarcals, algun que està a punt també d'aprovar. I el que passa és que les estructures dels partits, a dalt de tot, veurem, no ho veiem tan clar, de què pugui passar, o com a mínim que passi amb la llei tal com la tenim redactada. Aquí està, aquest joc d'intentar convèncer a tots els grups polítics que és una necessitat que Catalunya tingui una alimentació sana, que els pagesos puguin produir el que els doni la gana i no allò que et marqui la gran multinacional, i tindre aquesta llibertat d'elecció tant a nivell de consum com a nivell de producció. Hem d'esperar d'alguna manera també que el món local intenti, per tant, influir en els propis partits, no? D'alguna manera seria... Sí, jo penso que sí, que serà ara, a partir d'ara, de l'entrega de les firmes, la tasca que té Som lo que sembrem, ho hem d'acabar de valorar el dia 7 de setembre, l'estratègia a curt plaç és d'intentar que la major part de municipis de Catalunya siguin declarats lliures de transgènics, per a reforçar aquesta feina que han fet individual, d'aquestes firmes que han portat al Parlament.
Per tant, a partir d'aquí, si sabem també convèncer amb aquest nivell polític més local, creiem que també ens ajudarà a que convencin amb aquest nivell polític més alt del Parlament de Catalunya. Per tant, acabada aquesta campanya de recollida de firmes, hem d'esperar una altra campanya destinada més als propis ajuntaments, consells comarcals... Això és el que pensem proposar a la pròxima assemblea del 7 de setembre, on reprendrem una altra fase de la plataforma Som el que sembrem, que és la de fer possible que el Parlament aprovi que sigui declarat Catalunya lliure de transgènics, com ja ho són moltes regions, més de 100 regions a Europa, no? No serem pas una excepció. Aquí som el vagó de cua, no? Aquí hi ha gent que diuen que Àfrica comença els Pirineus, perquè a Catalunya s'està produint més hectàrees de blat de moro transgènic que no pas amb tots els 25 països junts de la Unió Europea. Algo està passant aquí, que aquí hi hagi aquest cultiu amb excés de transgènics i els altres llocs ho estiguin prohibint per afectacions al mig ambient i a la salut de les persones. Escolti, però algú que no està ficat en aquest terreny té la sensació que això dels cultius transgènics són casos puntuals en algunes finques. No. A Catalunya hi ha prop d'un 50% de cultiu transgènic. De blat de moro transgènic. Actualment només està autoritzat el blat de moro transgènic aquí a Catalunya. Això no vol dir que no mengem transgènics amb la soja, que també ve de fora, però a Catalunya només el blat de moro transgènic. Però l'altre 50% que no és transgènic, per pol·linització està tot contaminat. No queda ni un sol pagès que pugui fer blat de moro ecològic a Catalunya. Això en qualsevol país normal significaria la dimissió dels consellers d'abans i del d'ara, perquè s'omplen la boca de que volen potenciar l'agricultura ecològica i l'últim pagès d'agricultura ecològica, el senyor Juli Verger de Bellcaire, l'any passat va dir prou, no puc més. A 850 metres d'un veí que feia transgènic se li va contaminar amb un 30% la seva collita, no? Dius, clar, si això és així, dius, què fa l'administració per a garantir que un pagès ecològic pugui fer blat de moro ecològic? No fa res. Dius, això és una vergonya tan gran que dius, bueno, aquí ha de ser un motiu de reflexió, com a mínim aquest tema. Si entrem en temes de salut, doncs imagina't, no? Però en temes d'afectació mediambiental, en temes de pèrdua de biodiversitat, l'última varietat de blat de moro ecològic de genètica pròpia catalana s'ha perdut, contaminada. Contaminada, a més, per una varietat de blat de moro prohibida el 31 de desembre del 2004, perquè provocava resistència als antibiòtics en humans. Dius, com pot ser que el 2006 se contamini d'un blat de moro prohibit el 31 de desembre del 2004? Què ha fet la Generalitat de Catalunya, el Consell d'Agricultura, per evitar que un blat de moro prohibit se segueixi cultivant i contamini l'últim pagès ecològic de Catalunya? Això és tan vergonyós que el resto d'Europa no s'ho creuen. Això pugui passar aquí. Aquest pagès ara ha de comprar el blat de moro a Àustria, a França, Itàlia, amb uns preus desorbitants, quan ell se'l podia cultivar a un cost inferior al transgènic, no? Diu, és tan gros el que està passant que sembla impossible que pugui passar en un país avançat com ens fem compte que som Catalunya. Però hi ha gent que diuen que no, que Àfrica encara empessa aquí dalt als Pirineus. Diu que se li va contaminar el seu conreu estant a gairebé un quilòmetre de distància. Quan l'IRTA, el nostre organisme públic d'investigació, diu que en 20-50 metres ja és segura aquesta distància perquè no contamini. I ni els nostres científics són honrats, perquè a la pràctica això és una mentida total, no? Això et fa indignar tant que provoquis participar d'una forma molt activa en aquestes plataformes, som el que sembla, des de la part pagesa, no? Però som una minoria encara, la part pagesa. El pagès té problemes, diu, mira, si la Generalitat diu que és legal, jo faig blat de moro transgènic. Si això té alguns problemes mediambientals, a mi què m'importa? Tinc els meus problemes. Si això provoca problemes a la salut, ja em tapa les espatlles la pròpia administració que m'autoritza a fer-ho, no? I que fins i tot quan faig un blat de moro transgènic prohibit, ningú em controla, no? I dic, clar, és agobiant des del punt de vista pagès, i em dóna vergonya de l'agricultura que estem fent a Catalunya en aquests moments, perquè no hi ha cap control amb aquest tema de transgènia i pocs amb el tema de contaminació per productes químics, no? L'altre dia em comentava un assentador de Mercabarna que els camions de pebrots que es van retornar d'Alemanya per portar productes químics es van vendre a Mercabarna, no? Dius, no, això és un desastre tan gran que creiem que l'hem de tallar. Transgènic és la punta de llança de tota aquesta història, no és el final de tot el cicle d'una agricultura fastigosa que hem fet durant molts anys. Jo també, com a nivell particular, hi fico el meu propi mea culpa. Durant molts anys vaig creure que era progrés ruixar amb herbicides, amb insecticides. I quan va decidir canviar? Doncs quan